síntesi en el funcionament de la nostra ment. Precisament aquesta escola planteja estudis de pensament global i per tant aquesta segona part és la part que ens interessa més. Però ens interessa una globalitat que sigui intel·ligent, que sigui útil, que no sigui fàcil. És a dir, des del començament de la humanitat s'estan intentant fer síntesis fàcils i llavors hi ha moltes dificultats. Aleshores es tracta de fer-ne una que funcioni bé. Per tant, ens interessava molt que fos una síntesi que permetés també una anàlisi ben feta. I ara entrem a la part de síntesi. En Manuel García em deia al sortir l'últim dia que sobretot de cara a la gent nova que seria bo potser que jo avancés una mica el model en què treballem nosaltres, inclús com una mica d'esquer, una mica per veure l'útil que potser ja endevinar una mica, perquè aquestes reunions del dijous són unes reunions una miqueta, jo diria, de segon grau, és a dir, d'investigació, més que no pas d'introducció ni d'explanació. Esclar, jo aquí m'esplaio en el que jo vaig investigant, però la gent que ve nova, que no sap tot l'anterior, la gent antiga ho sap perfectament bé, la gent que no sap res de tot l'anterior, doncs una miqueta no saben a què ve tot això. I deia ell de potser avançar una miqueta, perquè a mi em convé també anar fent al·lusions al que tenim, amb el que jo vaig explicant, és a dir, relacionar les coses que explico noves amb el que ja tenim. Esclar, la gent nova, si no sap el que tenim, no pot fer aquesta relació. De manera, jo aviso, llàstima que potser aniran arribant una quanta gent tard, doncs aviso, i potser ho repetiré després, que per un coneixement sistemàtic del model doncs hem fet molts cursos d'això i ara n'hem començat un que el fem dilluns sí, dilluns no, és a dir, cada 15 dies, els dilluns. Per exemple, el vam fer dilluns passat la primera sessió i la segona serà aquest dilluns que ve no l'altre. Ho dic perquè si algú té interès en un treball, i a més és un curset molt funcional que està fet de cara que les persones que assisteixin acabin sabent dominar el model. I per tant, qui estigui interessat en això s'hauria de canviar de curs, per dir-ho d'alguna manera. Si algú decideix que m'ho digui, perquè llavors li faria una sessioneta especial del que vam explicar el primer dia, perquè pugui entrar bé en el segon dia, perquè és més sistemàtic i per tant s'ha de fer més seguit i més complet. La pregunta d'aquest curset dura? Aquest curset dura fins al juny. Aquest curset, si us interessa informació, hi ha aquests papers que diu els dies exactes i el que s'ha de dir en cada sessió. O sigui que són 9 sessions, O sigui, això perquè ho sapigueu. I, de tota manera, com que una cosa global és una cosa una miqueta un glòbul, els glòbuls no tenen ni començament ni fi, i un pot entrar una mica per tot arreu. És curiós perquè en la vida moltes coses són així, moltes. És a dir, la majoria de problemes no tenen ni principi ni fi, i són tancats. I diu que és millor començar per aquí o per allà, en cas és igual, comença per on vulguis. I vés-hi entrant i dona unes quantes voltes, quan hi has donat unes quantes voltes ja veuràs tota la problemàtica, no? Jo recordo que vaig ser escolapi durant molts anys, i Sant Josep de Calassanç, que és el fundador dels escolapis, va fundar les escoles pies, ho posa en les seves constitucions, perquè estava preocupat en el temps aquells de la reforma protestant i una mica abans de la reforma de l'Església, i Sant Francesc deia que s'havia canviat l'Església, estava molt malament, i la societat estava molt malament, si és una reforma de la societat, i tot el renaixement és un rebombori per aconseguir-la, no? Llavors ell havia pensat a veure com es podia canviar la societat, és a dir, com es podia fer la revolució. I se li va ocórrer que la millor manera de fer la revolució és agafar els nens petits i ficar-los idees noves al cap. I ho diu així, si anima teneris annis, si nosaltres des dels anys més tendres, doncs agafem... És a dir, aquí no destorbeu, No, aquí potser m'anirà millor. Doncs, si s'agafa els nens des de petitets, doncs, si vols seure per aquí, ens faràs inclús un favor, perquè quedeu més ben distribuïts i jo no miri només cap allà, que volen que miri cap allà també. Doncs, si s'agafen els nens des de petitets, sembla que després tot canviarà. Però què resulta?
que a l'escola el nen peridet se l'agafa i se li diuen unes coses, no. Sense que es va introduir les matemàtiques, per exemple, amb l'ensenyament que van feien, era deixeble del Galileu, i tenia amics escolapis que estaven amics de Galileu i es tiraven la llengua i tal, no? I el van portar a la Inquisició per culpa d'això, perquè el Galileu estava sota la Inquisició, etc. Doncs, sí, el van cridar a la Inquisició, sí. Es veu que diu que mentre esperava, estava a la sala d'espera, es va dormir. I quan va sortir l'inquisidor a cridar-lo, el va trobar dormint i va dir que no té culpa de res, perquè si no estaria amb una angoixa terrible i encara està dormint, i el van deixar anar. Diuen, l'anècdota explica això, no? Però ell de seguida es va trobar amb el problema que els seus nens, que els ficava idees diferents, a l'arribar a casa els giraven al revés. I els pares tenien més influència sobre els fills que no pas els mestres. I llavors, esclar, avui dia, per exemple, les escoles moltes tenen no solament exalumnes, sinó que tenen pares de família, i fan reunions de pares de família i de vegades un pensa si no s'aniria més de pressa ensenyant als pares i no pas ensenyant als nens. Però esclar, ensenyar als pares és difícil perquè ja tenen les idees fetes i costa molt de canviar. I com veieu és una espècie de roda, no? I és una espècie de roda que tot és veritat i tot és mentida, és a dir, tot és insuficient i tot és necessari. Enteneu? És a dir, tots es necessiten, els diferents passes es necessiten, però no són suficients cada una d'ells en particular. Doncs aquí també passa igual, com que estem fent un globalisme, doncs amb un globalisme senti per on s'ho vulgui. El problema és que tinguem prou paciència per anar-lo veient tot, no? I quan tanqui, llavors és quan. És a dir, cada cosa és necessària però és insuficient. És una miqueta la mateixa idea dels constructors de catedrals, que un arc de pedra només s'aguanta quan estan totes les pedres posades. Però si em poses, si són 7 pedres, així és 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, si poses 4 no s'aguanta, si poses 3 no s'aguanta, si poses 2 per aquí no s'aguanta, si poses 5 no s'aguanta, si poses 6 no s'aguanta, i si poses 7 s'aguanta. I no és la número 7 la que fa aguantar, són totes les que aguanten, però es necessiten totes a la vegada. Això és pensament global. I aleshores la gent no té la paciència d'entretenir-se a fer 7 pedres sense que s'aguanti cap. Enteneu? Fins que les tens totes, llavors s'aguanten totes. Això, doncs, Pitàgores deia que a les seves classes s'havia d'estar 2 anys callat. Aprenent, fent pedres. I al cap de 2 anys, quan ja es veia l'arc complet, deia, com sí que s'aguanta, doncs és bo això. I aquest l'Eugeni d'Ors. Ja que en portem més, ja. Sí, però ja s'aguanta. Ja és recomanable, Això, per exemple, un altre exemple d'una cosa semblant és la cursa per l'espai, que la gent primitiva, doncs el senyor que va inventar l'arc i la fletxa, tirava la fletxa així i li caia, pum, no? Després van haver-hi els grans artillers de l'edat moderna, els grans bales de canó i calculant la curva balística, el Leonardo da Vinci, un dels experts i altres, no? I tiraven, pum, quedava més lluny, però sempre queia, no? Després, al final, doncs ja en l'edat contemporània, des del senyor von Braun i aquests dels coets, van començar a enviar-los així, i llavors al fer així queien, però ja no tocaven la terra, ja queien una mica més enllà. I al caure una mica més enllà que els hi passava que feien així, i llavors per l'atracció tornaven a venir així, i llavors tornaven a fer així, i ja començaven a aguantar-se, ja no queien. Enteneu? I es van aguantar. I després de tirar moltes vegades que anava caient sempre, al final un dia es va aguantar. Això és curiós, i quan s'aguanten és curiós que el que costa tirar aquestes bales, però una vegada s'aguanta ja no costen res. I fan 5 voltes al dia, imagineu el que costaria un avió que doni 5 voltes cada dia, amb els diners de gasolina, de querosè o el que sigui, doncs en canvi aquests trastos, doncs milions d'anys poden estar donant voltes i no gasten res. És a dir, un miracle. És el miracle dels catedrals que s'aguanten, és aquesta mena de miracles. I això és una cosa que hi ha un principi que en nosaltres és un principi derivat, però que històricament és un principi dels més forts i que ha costat molt que entrés en filosofia. És un principi importantíssim que el va ensumar el Hegel i que el va expressar el Marx, i no sé si algú altre abans que ell, perquè no ho tinc prou estudiat històricament, que és un principi que diu tot canvi quantitatiu a la llarga porta un canvi qualitatiu. És a dir, una persona té 3 pessetes, després en té 5, després en té 25, després té 50, després té 100, després 1 milió, després 3 milions. I la mentalitat que ens han ensenyat és que això és indefinit. Doncs no és indefinit, arriba un moment que passen coses rares. Com per exemple que tu no pots tenir tot el diner del món. I per tant ja comença a frenar la cosa, és que aquelles bales i tornen a caure.
no es pot pujar indefinidament. I quan arriba un moment que ja s'escapa, no s'escapa indefinit tampoc, s'escapa i queda rodant. Vol dir que llavors, per exemple, ens sortiria la necessitat d'invertir aquest diner, de fer altres coses. Sí, no pas d'acumular. Jo ara no explico què s'hauria de fer, però el que dic és que passen coses rares quan l'escala creix massa. És a dir, hi ha canvis d'escala, també això els economistes ho saben en les empreses, que no perquè una empresa creixi molt va millor. Per exemple, els animals, l'estructura arquitectònica dels animals van fer que cada vegada siguin més grossos, des dels unicel·lulars petitíssims i microscòpics fins als dinosauris, com han anat creixent. Però hi ha tot de problemes a mesura que es va creixent que es van augmentar fins que arriben que ja no es creix més, no es pot créixer més. Si creix més s'aplasta. Es va poder créixer a l'aigua, per exemple, com que l'aigua aguanta més, les balenes són molt més grans que els dinosauris. Però a terra els dinosauris ja van arribar al tope i ja no va poder ser més. I qui diu això qualsevol cosa, però això és un principi misteriós. És un principi que valdria la pena profunditzar-lo filosòficament què li passa. Perquè teòricament o a nivell abstracte sembla que no hi ha cap obstacle a que si n'hi ha 3 n'hi hagi 6, allò que diuen que a casa si hi ha 5 plats poden haver-hi 6. Per això és extensible indefinidament. Si n'hi ha 6 poden haver-hi 7, si n'hi ha 7 poden haver-hi 10, si n'hi ha 8 poden haver-hi 1 milió, no, que no, ja hi ha un tope. És a dir, per què el procés quantitatiu porta a un canvi qualitatiu? Això és un misteri que nosaltres ens en trobarem en aquest misteri. És a dir, i us dic que nosaltres és un principi derivat d'un altre principi que és el que estem tocant a partir de l'últim dia, que és el principi ja de globalitat, de totalitat. Per tu que no has assistit aquests últims dies, recordes que havíem parlat de cada part és cada part. Segon, cada part té veïns. Aquests dos principis són dos principis analítics. Dic de passada que aquesta investigació sobre l'anàlisi ens va portar algunes vegades al que en l'edat moderna es va descobrir a Leibniz i Newton, el càlcul infinitesimal, que és analitzar entre A i B les distàncies mútues fins a arribar a una precisió extraordinària que va fer el càlcul infinitesimal, fins a arribar a infinitèsims de distàncies, és a dir, veïns infinitèsims, punts infinitèsimament distants uns dels altres, fins a arribar a la noció de continu, de continuïtat, que la noció de continuïtat desfà les nocions d'elements. En un conjunt hi ha elements, però si hi ha elements sí són discontinus, però esclar, si és una pasta única no es veu cap element allà, a no ser que hi hagi el càlcul infinitesimal, que és el que va fent els elements cada vegada més petits i sempre controlats matemàticament. Això és l'originalitat de Leibniz. Fixeu-vos que això són tècniques analítiques, i l'anàlisi i la humanitat és tan investigadora i tan curiosa que ha volgut saber què passava a les variacions infinitesimals de tot. Es van inventar les derivades aquelles, recordeu, increments infinitèsims, etc., de les variables i tot això. Doncs ara estem ja en la fase, diguem-ne, global, però estem sempre fent relacions. En la fase global, en la fase col·lectiva o la fase total, la fase sintètica, doncs hi ha dos principis, un que diu, que és el que estem tractant ara, que cada part té un lloc en el tot. I és el que l'altre dia vam començar a entrar plenament. I doncs en aquest principi, i després hi ha un altre principi, aquest és el de totalitat, i després hi ha un altre que es diu de ulicitat, que ja l'explicarem, que és molt raro, és molt estrany, i que diu que el tot està en cada part. Per aquest deixem-lo, perquè és una novetat. Si algú es vol començar a introduir, aquí hi ha un llibre molt bo que es diu El paradigma holístic, de Ken Wilber, em penso que és, està a l'editorial Kairos. Doncs, és dir, avui ja està de moda aquest tema de la holística, però deixem-ho de moment. Però la filosofia occidental no l'havia abordat, aquest. No l'havia, tradicionalment, l'occidental gens. Bueno, gens no, a l'edat mitja sí que n'hi ha, ja veurem. Ja ens ho trobarem una mica a Sant Agustí, a l'edat mitja, i inclús el Plotí i algun neoacadèmic platònic ja el tenien, ja. Però a partir de l'aristotelisme i després l'edat moderna, la ciència i tot això, més aviat res de res. I ara ha anat entrant per diversos forats, però en Occident, no per copiar-ho d'Orient, no, per via occidental estricta s'hi ha arribat. I això és molt nou, però ja hi és.
el primer que va parlar d'holicitat va ser Duhem, francès, el filòsof francès. I després un altre que es diu Vining, un nord-americà molt famós, un lògic nord-americà, etc. Doncs, tornant al nostre principi, aquest de totalitat, vam dir l'altre dia, resumint també, coses importants, és que la part i el tot són dues coses correlatives i que, doncs, sempre que parles de part estàs suposant un tot, però que el tot té molts problemes, i el problema principal és que és inabastable. Si hem de ser honrats, hem de dir que el tot és inabastable. I per tant, sempre que parlem de tot hem de parlar d'una manera oberta, però que alguna cosa tenim dintre de nosaltres misteriosa que ens fa pensar en el tot. Per tant, el tot no és una idea del tot buida, com voldria potser el Kant, que és el noumen, sinó que és una idea que té una base. El que passa que, com deia el Heidegger, i us ho vaig dir l'altre dia, aquesta base és mística. És a dir, per la via d'experimentació sensible només veiem coses analítiques, coses fetes a trossos, coses parcials. El món analític és una guerra entre un conflicte entre parts oposades que estan en joc entre elles, és una selva, que és el món occidental, precisament. I aleshores, doncs, la mentalitat, diguem-ne, totalista, és una mentalitat mística. El Heidegger deia que quan en qualsevol frase apareix la paraula tot, aquella frase és mística, o no diu res, o és totalitarista, o és fanàtica, o diu bestiesa, és fonamentalista. Però els fonamentalismes són el misticisme cosificat. Hi ha gent que diu que resar 7 vegades al dia de cara a la Meca és obligatori per anar al cel. Doncs mal assumpte, ja, segur que és mal assumpte, encara que sigui molt lloable resar 7 vegades al dia. No sé si m'enteneu què vull dir. Però el que no es pot és comprar el cel amb res que sigui parcial. Però si és que el cel és el que és. Això és fonamentalisme. Per això ara jo he fet el ridícul dels musulmans, però els catòlics en tenim per vendre de tonteries d'aquestes. Enteneu què vull dir? De coses que es venen com absolutes i són relatives, o que es venen com a totals i són parcials. Això mateix, i moltes altres coses. Els dogmes mateixos, això ara no és el moment de parlar-ne, perquè ja tindrem un moment per parlar-ne d'això, no? Però els dogmes se solen entendre fonamentalísticament i per tant fanàticament. Maria, el dogma del concili d'Efes és que Maria és mare de Déu. Esteu segurs que és mare de Déu? Perquè realment Déu pot tenir mare. No és una bestiesa terrible dir que Déu té mare. Per tant, Maria, mare de Déu. I qui digui el contrari és una heretge. Carai, doncs anem bé. I qui diu això diu altres coses. Déu és 3 persones i una naturalesa. Per què vol dir persona? Perquè persona ho traiem de la vida humana, no? I Déu és una persona. Esteu segurs que és una persona, Déu? O 3, encara pitjor, encara més complicat. Enteneu que vull dir, hi ha una sola naturalesa. I Déu és naturalesa? O la naturalesa és una creació de Déu? Ja veieu què vull dir? És a dir, que agafes qualsevol dogma, i és discutibilíssim, però totalment indiscutible. I jo no em carrego els dogmes, jo el que em carrego és la interpretació fonamentalista dels dogmes. Si els dogmes els entenem d'una altra manera, que ja en parlarem en el seu moment, quan parlem d'ideologia, que és una de les coses que hi ha per aquí, doncs aleshores ja veurem què vol dir això. Quin sentit té tot això. I té sentit. I jo vaig en contra dels materialistes, fenomenistes, empiristes, etc., que es carreguen tots els dogmes, els mites, tal, com dic que tot això són tonteries. Jo no m'ho carrego, això no dic que són tonteries, no. El que és una tonteria segons com es pensen. D'acord? I llavors s'haurà de mirar a veure com es pensen bé. Bé, doncs l'única manera que tenim de pensar la totalitat és amb la globalitat. I en definir amb globalitat com un saber molt de poques coses. Perdó, un saber poc de moltes coses. L'especialitat local era saber molt de poc i l'especialitat global és saber poc de molt. Aquest poc de molt vol dir que molt, el desig és tot, no molt, el desig és arribar a tot. I saber una miqueta de totes les coses importants. Però, esclar, quines són totes les coses importants no ho sabem. I, per tant, ho fem d'una manera més humil i diem de totes les coses que a qui està usant aquell model li semblen importants. Si el que usa és una persona individual, doncs és el seu model individual. Si és un grup, és un grup. Si és una cultura, i si és la humanitat, la humanitat. A
ella, a la humanitat, li poden semblar importants una sèrie de coses. I si n'hi ha una que no estava entre la llista però que al cap d'un temps adquireix importància, doncs aquesta cosa s'ha d'integrar. I s'ha d'eixamplar el model, o s'ha de reduir o s'ha de reconvertir, de manera que aquesta cosa ocupi el lloc que sembla que té d'importància. És a dir, primer, saber molt de poc, i després saber poc de molt, i després aquest poc que sigui el més important possible. I dèiem que una de les formes d'anomenar la importància d'una cosa és categoritzar-la. El món analític, el món fenomènic, el món dels detalls, el món aquest nostre més sensible, és un món d'anècdotes. I el prototipus és una plana de diari, o un diari sencer, que parla a cada racó d'una cosa diferent. Tot allò, aquella espècie de volum, allò que et fan el diumenge de gros, aquella cosa que parla de tantes coses tan variades, tan diferents, allò és un model de lo que és el món analític. I el món sintètic, doncs, és, en comptes de xic, moltíssimes experiències, saber agafar les importants i relacionar-les entre elles per formar un tot artificial, que és el model, que no és el tot, que és un glou, que és per això hi ha un globalisme. D'acord? Dintre d'aquesta cosa hi ha una actitud una mica novedosa que m'agradaria que quedés clara, perquè és molt interessant per mi, crec, pel segle XXI, que podríem dir el paradigma globalista. Ens han acostumat a que les persones que guanyen peles és les persones especialistes, que agafen una cosa estudien molt a fons, i que el que fan normalment és desmuntar-la, aquella cosa, és reduir-la a elements molt controlables, molt elementals, molt simples, i després reconstruir-les controladament, i llavors ja les tenen dominades. Això és la manera d'actuar. Hi ha una altra classe d'especialització que consisteix en ser un home generalista, que és una especialització, ser generalista, n'hi ha pocs, i costa fer-ho ben fet, que és la persona que en comptes d'anar de les parts al tot, va del tot a les parts. Un mestre de pàrvuls, o de primer ensenyament, o d'ensenyança bàsica, hauria de ser un generalista, no massa profund, i al dir profund, fixeu-vos que dic el contrari del profund especialista. El profund especialista és el que arriba a grans generalitzacions. Per exemple, el Newton que va sintetitzar el cel i la terra amb una única fórmula. M'enteneu què vull dir? Doncs, bueno, això és un especialista que va arribar a una profunditat enorme, o Beethoven, que va fer uns universos musicals que ho abarcaven tot a partir de només fer música. Doncs aquí és al revés. Un generalista bo és un generalista que arriba cada vegada a coses més especialitzades. Però aquest és un generalista, què vull dir, d'ensenyament superior i de doctorat. Però els mestres de petits, sobretot aquests mestres que no ensenyen una assignatura, sinó que les ensenyen totes, hauria de ser un generalista que tingués primer de tot una visió global i a poc anar aprofundint els detalls. I per tant, jo crec que s'hauria d'establir les professions en dues classes, les professions d'especialistes locals i les professions d'especialistes globals. Un metge hauria d'anar també del tot a la part i no hi va. És a dir, la major part de professions humanístiques tindrien de ser globalistes, especialitats globalistes. Fixeu-vos-hi, que estic dient. I tot això s'havia perdut a l'edat moderna, a l'edat mitja se'n deien humanitats d'això. I s'ha conservat en els seminaris i llocs així, perquè els capellans també ho han de ser, esclar, de globalistes. Què veieu la cosa, això? I això que s'havia perdut a l'edat moderna i havia perdut en serietat, i les humanitats eren una cosa... Doncs ara haurien de tornar a agafar tot el seu rigor i tota la seva importància al costat de les altres, i oposades a les altres, perquè és una cosa, una actitud completament oposada. Queda clar això? Bé, aleshores... Avui volia fer una cosa que em fa una mica de por, perquè és forta. És forta i no obstant no té massa importància. És a dir, el que jo us diré avui ho diuen a tot arreu, és una cosa acceptable, i tots els entesos la saben i la dominen els especialistes. I és que jo uso una certa especialitat com a eina per lo meu. Aquesta especialitat és la geometria. És a dir, a l'hora de plantejar un model global, en comptes de descriure'l literàriament,
En comptes de descriure'l amb números, el descric en formes geomètriques. I amb números també, números que controlen aquestes fórmules geomètriques. Aleshores, això és la part material del model. És a dir, els continguts del model no, seran una altra cosa. El que podríem dir-ne la simbologia, la sintaxi, el significat. Entenem que vull dir, el contingut del model serà tot, o un intent d'acostar-nos a tot. Però el llenguatge, la forma, doncs uso una forma geomètrica. Que hi ha un dia d'aquestos en vam fer un comentari quan vam parlar del llenguatge lineal, el llenguatge arborescent, el llenguatge, com li dèiem allò, que has dit tu la paraula exacta, no sé com li dèiem, és dir, bueno, aquest congrés de Sitges, ara no recordo com serà allò, ja sortirà. Doncs, sí, el text, no, inter no era, l'hipertext, això. L'hipertext és un moviment que hi ha a Nord-Amèrica d'artistes literaris, sobretot, que construeixen literatura bifurcada, trifurcada, anastomosada, circular, arborescent, etc. que escriuen en no sé quantes dimensions i anant i tornant cap enrere i empalmant una frase al final d'una frase amb el començament d'una altra, etc. Escriuen d'aquesta manera, no? I això en diuen hipertext. És una sort que existeixi això perquè s'ho pugui posar com a exemple, perquè aquesta idea ja estava implícita en aquest model. Nosaltres ja l'estàvem usant, aquesta idea, no? I aquesta idea en realitat respon molt més a com funciona el nostre cervell que no pas el que han ensenyat. Explicar, escriure les coses una cosa només darrere l'altra, sempre seguides en forma de línia, en forma lineal. Però fixeu-vos que ja amb tot això que us estic dient hi ha implícita una geometria. Oi que ho veieu, això? Bé, doncs jo voldria unes lliçonetes ràpides avui de geometria analítica, és a dir, geometria analítica, la geometria controlada per l'aritmètica i per l'àlgebra, que és molt millor. I per què m'interessa aquest control? M'interessa per poder operar amb totes les funcions mentals que tenim, que són molt complexes i que avui estan totes estudiades a la part tècnica, amb la lògica matemàtica, però com que és molt complicat això us ho diré de la manera més elemental per aritmètica i per àlgebra i per geometria, que és una cosa que és de primer, com li diuen, primer cicle d'ensenyança general bàsica. Segon cicle ja comencen a sortir altres coses més complicades, no? Però vaja, tot això és per adquirir agilitat perquè després amb el model us mogueu bé. I d'això a més distingit dues coses, dos nivells. Fins avui dia pràcticament la major part de la gent només coneix la geometria, però des de ja a finals del segle passat o inclús de mig segle passat ja van començar a sortir uns geòmetres que van descobrir que hi havia una altra cosa més important encara que la geometria dintre del mateix àmbit, que era la topologia. I la topologia no és a la geometria el que una pissarra és a les figures que pintes a la pissarra. La topologia estudia els espais que contenen figures i la geometria estudia figures contingudes en espais. Però igual com en filosofia la humanitat primitiva, els grecs van inventar-se una filosofia de les coses perquè és el més primari que hi ha, i després a l'edat moderna van començar a descobrir que a més de les coses hi havia el jo i que el jo al mirar les coses s'equivocava o que el jo canviava o que el jo transformava les coses segons les seves pròpies xarxes, etc. Que això és més de més savi, veure el rerefons de les coses, no? Doncs també va passar igual amb la geometria. Al principi la geometria era una geometria de figures i ens ensenyaven nosaltres el triangle, el quadrilàter, tal, no? I després, a poc vam anar descobrint que aquests quadrats s'havien de posar en un espai, que necessitava un espai on situar-los, i si no hi havia espai no es situaven. Això va sortir per la discussió d'un dels punts d'Euclides. L'Euclides és el geni potser més gran de l'edat antiga, és un dels genis més grans. És a dir, va fer una meravella tan meravellosa que el seu tractat de geometria en el segle XIX, ell va escriure al segle, no sé si quart abans de Jesucrist o tercer abans de Jesucrist, doncs en el segle 300 abans de Jesucrist. Doncs en el segle XIX a Anglaterra, a les escoles, tothom estudiava la geometria seguint exactament el redactat de la geometria d'Euclides, perquè és perfecta. I expliquen les anècdotes que en el segle devia ser XVIII, el XVII o XVIII, doncs el Pascal, que era un altre geni, quan era petitet, tenia 12 anys o així, el van castigar un dia en una habitació tancada
i s'avorria, i va trobar un paper i un llapis i va escriure un joc que va fer ell, i quan ho va entregar al mestre resultava que era la geometria d'Euclides, que l'havia inventada ell sense saber-la sentit mai. És a dir, vol dir que és una construcció tan perfecta que hi respon a la mentalitat humana, que és igual que descobreixi l'Euclides però descobreixi un altre. Si tu et posessis a pensar descobriries la mateixa. No? Dius que no. Negat. Però vull dir que respon, està molt ben feta, és a dir, és una cosa molt coherent i molt ben feta, és una explicació de tota la geometria a partir d'uns principis, i unes regles de deducció, i matemàticament, i sense cap escletxa, es va construint tot. Però dintre d'aquests principis de l'Euclides, que se'n diuen axiomes, hi ha un principi que, no sé, ja no recordo si ell mateix el va distingir dels altres, que tradicionalment, després més tard, s'ha distingit sempre dels altres, que en diu un postulat i un axioma. Un axioma és una cosa que es diu i no es prova, i que és la base de poder provar tot el més. És el punt d'arrencada. Però aquests punts d'arrencada són inevitables. Però n'hi havia un que era evitable, i que el mateix Euclides dubta de si ha de ser així o ha de ser d'una altra manera, i és el postulat d'Euclides. Aquest postulat d'Euclides té dues o tres formes d'expressió. Una d'elles és que dos paral·leles no es troben mai. Una altra, per exemple, és que si intentes baixar una perpendicular des d'un punt a una recta, només en pots baixar una, no pots baixar dos. No hi ha dos perpendiculars, només n'hi ha una. O viceversa, si vols aixecar dos perpendiculars a una recta mai es troben. És el de les paral·leles, és el principi aquest, és el paral·lelisme. Bé, doncs aquest postulat és interessantíssim i la humanitat no el va tocar des del 300 abans de Jesucrist fins al 1850 o 60, en què un senyor polac que es deia Lobachevsky el va posar en dubte i va dir jo ara escriuré una altra geometria com la d'Euclides però canviant el postulat d'Euclides, i li va sortir una altra geometria, que és la geometria de Lobachevsky. Aquest deia que el seu postulat deia que quan aixeques una perpendicular a una recta, dos perpendiculars a una recta se separen. I va fer una geometria, va sortir una geometria completa. Tota, igual que la d'Euclides, paral·lela a la d'Euclides, diguem-ne, sense el postulat aquest amb un postulat diferent. Se'n diu geometries no euclídees, aquestes. I aleshores, al cap de poc, va sortir una altra, que em sembla que l'alemany, que és Riemann, que va fer una altra geometria no euclídea que no és la de Lobachevsky, en què diu que sí que s'ajunten. És a dir, surten les tres variants, que no s'ajunten mai, que se separen o que s'ajunten. Va fer una altra geometria, la de Riemann. Aquesta geometria la va fer en el segle XIX. El Riemann és un tiarro, és un senyor que és un home imponent, que va fer tots uns tractats de topologia, ara en parlarem, no? Gràcies a que existia aquest cos de geometria, l'Einstein va poder inventar la teoria de la relativitat. És a dir, l'Einstein té redactada la seva teoria de la relativitat amb la geometria del Riemann. És curiós, això. No, la que s'ajunta. La que s'ajunta. I si no hi hagués hagut aquest artilugi, que és un artilugi, com jo l'usaré com un artilugi, aquí, i no té res més que això, això en llenguatges de l'Agustí, això l'en diríem una senyalètica. És a dir, és un conjunt de signes per indicar una cosa millor que un altre conjunt de signes. És a dir, per exemple, que es diria, per indicar les passions humanes potser és més adequada la música que no pas la literatura o que no pas les matemàtiques, no? I doncs, bueno, uses l'eina que et convé per cada cosa que vulguis dir, no? Doncs jo usaré aquesta, no? Doncs aquesta eina, gràcies a que existia, l'Einstein va poder tirar endavant. Però ara fixeu-vos què hi ha a sota d'aquestes tres geometries. Què hi ha a sota? És un problema topològic el que hi ha a sota. Que és sobre quina classe d'espai fas les figures. El senyor Euclides totes les figures les havia pintades sempre en pissarres planes. I llavors és veritat la geometria d'Euclides. Però ara agafa una pissarra com aquella i fes el postulat d'Euclides. Primer de tot, ja el problema és que ja no es pot pintar una recta. Això per començar. És com pintes una recta. Però clar, tu no pots pintar una recta aquí perquè tu estàs fora d'aquí i veus que això és rodó. Però si tu estiguessis, fossis un habitant xapat aquí, i petitet, no donaries prou. L'home
aquí es pensava que la Terra era plana. I bueno, era plana. Llavors es podia fer rectes, però no feia cap recte, la Terra no és plana. Aquí veia la cosa. Doncs, aleshores es va fer una definició, el Riemann va fer una definició de recte adequada en aquests marcianos que no tenen els espais rectes sinó que els tenen rodons. Enteneu? És a dir, són uns senyors d'un altre món que en comptes de treballar amb espais rectes treballen amb espais d'aquestos. Llavors, què vol dir recte? Pues la distància més curta entre dos punts. Això ho diu l'Euclides. Doncs això també va per aquí. Aquí hi ha unes línies que són les distàncies més curtes entre dos punts. Per exemple, entre aquest punt i aquest punt hi ha moltes maneres d'unir-los. Unes més llargues, més curtes, i n'hi ha una que és la més curta de totes. I quina és aquesta? Això, Euclides és el que teníem la recta. I aquí es diu un cercle màxim. És a dir, de tots els cercles que es poden fer per aquí, n'hi ha uns que són els màxims. Que els enteneu, és el que passa per l'equador, diguem-ne. Doncs aquesta línia d'aquí és un tros d'un cercle que dona la volta exactament pel lloc més oposat, és la més llarga de totes, i arriba per aquí. Fixeu-vos que podríem definir la recta com, de dues maneres, en aquesta geometria, com la distància més curta entre dos punts i la distància més llarga entre dos punts. I sembla contradictori, això. Per això ho agafo jo, per això jo ho agafaré, aquest model. Fixeu-vos, hem ajuntat, en realitat, dos contradictoris. I són veritat tots dos. Amb Euclides això no ho creieu, la diferència. Fixeu-vos la importància que té la topologia en la geometria. És a dir, segons el terreny que trepitges, fas unes coses, fas unes altres, penses d'una manera, penses d'unes altres. I sempre amb un espai corb i tancat. I el tancament és globalitat. Quan tu el tot el deixes obert, del tot, no saps què passa lluny, són tot misteris. En canvi, quan tu tanques, doncs tu pots mirar la distància més curta, però al mateix temps definint l'altra. I si vas en aquesta direcció, et trobes de seguida. Si vas en aquestes, quantates més et trobes en aquesta. Que si vas en aquesta direcció, o vas en aquesta direcció, el que sigui. La cosa. Els que fan informàtica saben que per fer qualsevol cosa, un programa, per fer una base de dades, el que sigui, sempre s'ha de formatejar i després formatejar el disquet i després s'ha de fer el format del programa. Bueno, vostè, en aquest programa, en aquesta base de dades, quants registres vol? 2.000, 3.000, el que no pot voler és infinits registres, perquè no hi caben. I a més vostè té un disc dur i allà hi caben unes quantes coses, s'ha de distribuir. Bueno, qui vol posar més coses, aquest disc dur o no? Si vol posar més coses, les ha de distribuir. I llavors ha de partir. Sempre estem fent coses parcials dintre d'un marc total. El marc total és importantíssim. D'acord? Ara fixeu-vos passant de la geometria, o sigui, de la matemàtica, a la física, que això encara és molt més important, molt més transcendental. És a dir, el camp, que allà en diuen camps, això, és a dir, aquesta part, la pissarra, diguem, en diuen un camp. El camp no solament és un suport passiu, sinó que és un suport actiu. Aquí hi ha un camp gravitatori misteriós que el Newton no sabia que existís i que per tant no podia explicar mai la gravitació, la controlava totalment i no sabia què era. Deia no sé pas quin braç misteriós aguanta la Terra en òrbita amb el Sol i no se l'escapa amb la inèrcia de la Terra, una massa enorme de matèria, no? Llançada a una velocitat de 1.000 dimonis fregits. Com no s'escapa del Sol? Per què l'aguanta el Sol? És a dir, que l'aguanta i és segur, però com? No tenim ni puta idea. I llavors el Maxwell, a propòsit d'unes altres coses, dels camps electromagnètics, de la llum i aquestes coses, va inventar la noció de camp, que és una noció que és un altre misteri, és a dir, no sabem si explica res o no explica res, però diu, el Sol té un camp gravitatori que abarca tot l'univers, teòricament. I ell actua en tot l'univers, això és un principi òlic. És a dir, que el
el tot està, cada part està en cada altra part de l'univers, i per tant el tot està en cada part. Tots estan tots, per dir d'alguna manera. Doncs resulta que nosaltres estem a no sé quants milions de distància del Sol, aquí, aquí, o aquí, com vulgueu. Deixo això, se'n va. No, en aquest cas no es pot pel Sol, es pot per la Terra, perquè hi ha una guerra de camps. Però vaja, és igual, és el mateix problema. Enteneu, si no hi hagués la Terra, això creuria cap al Sol. Però així mateix, I per tant, una cosa que tu no li dones cap empenta de res, no sabem d'on treu una força i es posa en moviment. I si llegiu un qualsevol diccionari, l'enciclopèdia camp, la paraula camp físic, veureu que és un espai en el qual hi ha una potencialitat de força en qualsevol punt graduable i innumerable, que se sap. La força en aquest punt, és proporcional, diríem, a la massa, i directament proporcional a la massa i inversament proporcional al quadrat de la distància, que és la fórmula del Newton. Està totalment mesurat, però no sap què és. Això només ho deia perquè, esclar, per exemple, ara us posaria el camp econòmic o el camp monetari. Vosaltres teniu figures de la butxaca, un bitllet de 1.000 pessetes, és una figura, però hi ha un camp, hi ha una pissarra, que és el canvi de la moneda. Llavors resulta que aquestes 1.000 pessetes, si al senyor Sotxaca li passa pels nassos, passen a valdre 800 sense que et toqui la figura, o que t'ho sembli que et toca la cosa. La figura està d'aquí, clavada dins de la butxaca, però hi ha un misteriós braç, oi, que arriba igual que la gravetat, des del Sotxaca fins a la vostra butxaca, i resulta que només vol 800. Perquè ell l'ha devaluada. I per tant, la gent és tonteta i es fixa en les figures i tots els llestos fan moltes figuretes, com en els indis aquells d'Amèrica del Colón, els hi porten mirallets, perquè s'entretinguin i per sota avançant l'herba. Jo us faig igual. Jo el que passa que aviso. Sí, aviso. Però jo m'importa més la pissarra que les figures. Enteneu? M'importa més la pissarra que les figures, perquè a les persones els deixes les figures intactes i els canvies una mica la pissarra i els has tirat la barraqueta a l'aire. Perdona una cosa, parlant d'això del camp gravitatori del Sol, diguem el Sol, genera un camp gravitatori. I la Terra també. I no pot ser que hi hagi un camp gravitatori com a marc en el qual hi ha el Sol i la Terra. Com la mar. Com a marc. Ah, que marc. Bueno, és la gravitació universal, sí, la constante de Hubble. Això hi ha un article d'Investigació i Ciència avui vull dir aquest mes, que parla d'això, que m'has deixat tirar al damunt de la taula. Sí, això és Einstein, això que dius tu. Això és la curvatura universal de l'Einstein. Sí. Com hi ha dit aquesta màxima? La definició de recta. Sí. La definició de recta és la distància més curta entre dos punts o la més llarga entre dos punts. Del què? Ah, sí, del cercle màxim. Cercle màxim. Això se'n diuen línies geodèsiques, és a dir, la generalització de la línia més enllà de l'euclidianisme, diguem-ne, més enllà, se'n diu línia geodèsica. Se'n diu línies G, també en diuen. Les línies G són les rectes en qualsevol espai encara que no sigui euclidi. Perquè tingueu una miqueta d'idea del Lobachevsky, ja per qüestió de curiositat, no? El Lobachevsky va fer una geometria amb una pissarra que en diuen de sella de cavall. Les pissarres de sella de cavall, així com aquesta pissarra és esfèrica, doncs una pissarra de sella de cavall, les pissarres de les serres de cavall fan així per aquí, i fan així, no? I així per aquí, és a dir, una esfera té un cercle, un equador, per exemple, un cercle màxim d'aquestos, que és el centre, el que dintre, i el seu perpendicular, la curvatura també al centre està dintre. Ho veieu? Amb un pla, això com que és recte, és una circunferència que es fa tan gran que el centre s'ha anat a l'infinit. I no sabem si està a banda d'aquí o a banda d'aquí. I la seva perpendicular, tampoc no sabem si el centre està a banda d'aquí perquè està a l'infinit. Amb una d'aquestes de sella, fixeu-vos que la part aquesta, on s'asseu la persona, el centre està aquí, a aquesta banda de la superfície aquesta, en aquesta superfície.
Enteneu què vull dir? Està a dintre del cavall, per dir-ho d'alguna manera. En canvi, la perpendicular aquesta, que és aquesta, el centre està per fora. Això se'n diu una curvatura negativa. En aquesta mena de trastos, quan tu fas una perpendicular en un punt, en l'Euclides fèiem un punt només pot aixecar una perpendicular. O si voleu, des d'un punt només pot baixar una perpendicular. Amb aquella, des d'un punt es podien baixar diverses perpendiculars, si les definim exactament com els vectors màxims. Entenem què vull dir? És a dir, des del pol nord, cada meridià és una perpendicular a l'equador, totes són perpendiculars, i per tant hi ha moltes perpendiculars des d'un punt fins a una recta. Infinita. Que ho veieu o no? Doncs aquí passa al revés, és a dir que des d'aquí surten moltes perpendiculars, una així, una així, una així, una així, i s'obren, perquè la superfície s'obre. Enteneu això? També es pot entendre, si imagineu una superfície com una trompeta. Una trompeta també és lobachevskiana. Una trompeta, doncs, que si és així, no? És així una trompeta. Doncs bé, totes aquestes rectes així són rectes geodèsiques, són perpendiculars a l'equador aquest. És a dir, que per un punt, aquí s'obren moltes, s'obren. Com dius que és la trompeta? Com dius que què? Què és la trompeta? Que és lobachevskiana. Que és lobachevskiana, és a dir, que és un espai de Lobachevsky. Per què? Perquè la part aquesta rodona té el centre dintre i la part aquesta té el centre fora. Allò té una banda d'altra, això és el grup que es diu tècnicament per distingir el del Lobachevsky de del Riemann i l'Euclides. Doncs en el Lobachevsky hi ha una espècie, diguem-ne, d'obertura. En el Riemann es tanca i en l'Euclides és recta. L'Einstein, per exemple, ha volgut defensar que l'espai universal és riemannià. Llavors la geometria que es podia plantejar depèn de l'espai sobre el qual es planteja. Per exemple, si la planteja sobre una altra figura geomètrica, doncs es podrà un altre tipus de... Per exemple, hi ha una llei d'Euclides, que els angles interiors d'un triangle sumen dos rectes. Això només és veritat en la d'Euclides. La de Riemann suma més de dos rectes, i la de Lobachevsky suma menys de dos rectes. Aquesta en diuen excés de curvatura, aquí hi ha un excés. És a dir, el triangle està bufat. M'enteneu? Un triangle pla, mirat en perspectiva, no per exemple així. Igual, així. Doncs, si està posat damunt d'una superfície esfèrica s'ha de bufar. Enteneu per dintre? És a dir, pot tenir aquests tres punts, són la superfície esfèrica, però per dintre està bufat. Esclar, llavors els angles són més grossos. I en canvi els altres són més petits. Està apretat així cap a dintre. Ara, això de fet, la geometria no és més una construcció de l'home. Sí, total. Perquè en realitat és... Total. Una eina. És una eina com una clau anglesa. Independent un martell. Independent de la geometria de l'espai, o sigui, independent de la forma de l'espai que ignorem. El que més són construccions mentals. El que fem és inventar-nos construccions que expliquin millor els fenòmens observables. I resulta que l'Einstein demostra que l'espai euclidià, que era la base de la física newtoniana, no explicava alguns efectes que ell, amb el seu espai curt i tancat, doncs explica. Ens explica com, mai per què. Sí, mai el per què. Sempre el com. I encara un cert com, el com controlable per números. No, el com quantificable, però no el com qualitatiu. És a dir, per exemple, el Newton explica exactament la força que tindrà segons la distància i segons la massa, però no ens explica si hi ha un braç que ho fa. És a dir, no ens explica com es fa allò de fons, no ens explica com es fa tampoc. Només ens explica les formes, les relacions com queden, i això sí. Això ja ho sabien els antics, perquè és curiós que tota l'astronomia, fins al Copèrnic, usa diferents maneres d'explicar els fenòmens que s'observen dels astres, i els obtenien abans de Copèrnic, quan el Sol no era el centre del món, sinó que era la Terra, i explicaven els eclipsis perfectament bé, explicaven el moviment dels astres, això és llarg d'explicar el detall d'això, no? Però penseu que es van fent moltes construccions de diferents classes
i la que millor explicava era la que es tenia, el que es feien servir els astrònoms. Entens? És a dir que, i quan va venir el Copèrnic en va fer una que era tan tonta com les anteriors i per tant també tenia raó el papa quan va creure que es va carregar el Galileu. Per què? Perquè el Sol és el centre dels planetes o no, o la Terra. Si és igual, depèn d'on posis els eixos de coordenades. És a dir, per la Terra el Sol es mou i pel Sol la Terra es mou. Tots dos tenien raó. El que passa que fent com a centre el Sol és més fàcil d'explicar. Veus? Però això és el que deies tu, és una eina que funciona millor. És a dir, quan s'inventa, doncs, el que sé jo, doncs, la serra mecànica, la serra de mà es deixa. Bueno, doncs molt bé, però són dues eines, Que no sabien comptar perquè ho farem tot per... Sí, però el problema és que tant els aristotèlics com els copernicans tenien ganes de que fos més que una eina. Tenien ganes de que fos metafísica, és a dir, que fos realitat, que fos ontològic, que el món és així. Allà va dir, pur si muove, la Terra es mou al voltant, i no, l'Einstein va venir ara i ha dit que no, que el moviment és relatiu i depèn d'on posis el centre de coordenades. O sigui que Galileu tampoc tenia la raó. Com tampoc tindrà l'Einstein dintre de 15 anys. Però l'Einstein té l'avantatge que fa el que tu, que diu que això és una eina, que és una eina explicativa. I llavors ja és diferent, però és que el Galileu no va donar una patada a terra, i l'Einstein no dona patades. M'entens què vull dir o no? No, és que és aquest pas a descobrir que tots són eines mentals per interpretar el món. Però fixeu-vos que la invenció de l'eina és totalment lliure. És igual el d'Euclides, el de Lobachevsky i el del Riemann. El que no és totalment lliure és fer feina de físic, fer feina de matemàtics és totalment lliure, perquè és inventar eines. I pots inventar les que vulguis, el problema és que fa serveixi. I el que serveix és un problema de física, no de matemàtiques. I això ja és diferent. I per això, tant el Galileu com abans d'Aristòtil, o Ptolomeu, aquells anteriors, tenien vel·leïtats metafísiques, és a dir, a les seves matemàtiques els volien donar una raó d'existència. No perquè la matemàtica en si donés cap existència, sinó perquè l'explicació experimental donava raó a l'existència. Diu, si aquesta és l'explicació que explica el que passa, vol dir que és l'explicació bona, que el món és així. I el món no és així. No és ni com Riemann, ni com Lobachevsky, ni com Einstein, ni com Euclides, ni com ningú. És a dir, el món és una altra cosa. Però, de tota la panòplia d'eines, n'hi ha unes que en un moment determinat dels nostres coneixements empírics, és a dir, d'experiència, expliquen més coses d'altres. I aquestes són les que usem perquè expliquen més coses que les altres, no perquè elles siguin la veritat. No és confondre el model amb la veritat. Exacte. Però hi ha algú que llavors passa de rosca i diu els models tots són ficticis i per tant no sabem res del que tampoc és veritat això. Hi ha models que expliquen més realitat i s'acosten més a la realitat, almenys ens ho sembla en aquell moment. Són més útils per tractar amb la realitat. En aquell moment històric. Una pregunta, aquesta pissarra que la que utilitzarem és l'única que es pot limitar, no? O sigui, totes les línies es trobaran aquí, no hi haurà cap línia que no es pugui trobar. Totes les línies? Sí, que posem... Sí, vol dir, aquesta és limitada, l'euclidiana no és limitada i la lobachevskiana tampoc és limitada. I les rodones, aquestes, n'hi ha que tampoc són limitades. És a dir, les riemannianes n'hi ha de diverses classes, hi ha aquesta que és esfèrica, que és limitada. Les elipsoidals, per exemple, imagina't una elipsoide, com una pilota de golf, també és limitada. No té límits, però vull dir, és finita. Però en canvi, pots agafar una hipèrbola, una paràbola, per exemple, que per aquí és infinit i per aquí és infinita, fer-la rodar així, i tens una superfície de revolució, que se'n diu un paraboloide, i es corba i segueix la geometria de Riemann, i no obstant, no acaba mai. Sí, però el que hauria de dir és que si és limitada i volem treballar amb aquest sistema, llavors no hi ha lloc per Déu o per metafísica o per... Ara ho veurem. Fixa't una cosa, Déu és infinit, suposem. Suposem que la metafísica és infinita, o el que vulguis, o inclús l'espai físic, imagina't que és infinit, no? I tu tens un cap finit, el teu cap no és infinit, el teu cervell és limitat. Doncs el globalisme, no el totalisme, el globalisme intenta posar amb uns símbols, amb uns signes limitats, coses il·limitades. I llavors li assenyalarem un lloc, diem, aquí està Déu. Ja està. El Déu infinit està aquí. Per tant, sempre que pensem en l'infinit el pensarem aquí. Per què? Perquè en el nostre cervell no pensem el Déu infinit perquè no hi cabria.
i pensem un Déu, que ell és infinit, però nosaltres el pensem des de la nostra finitud. I el globalisme és humil, entens? El globalisme reconeix que ell, per molt que s'imagini infinit, no se l'imagina. I aleshores el que fa, quan parla de coses infinites, és reduir-les a finites, és a dir, simbolitzar-les per coses finites. Quan diem, per exemple, que ara entrem en el treball dels dogmes, no? Que dèiem abans, quan diem que Déu és personal, diem una reducció de Déu, però almenys que ho sapiguem. Perquè hi ha que es pensa que estan dient una cosa infinita i estan dient una cosa finita, i això és totalitarisme i fanatisme. M'explico o no? És a dir, fem una reducció, però una reducció en la qual constem, fem constar en aquell punt, aquí això és infinit. D'acord? Per oposició a altres coses. Que això és el pas del signe a el que simbolitza, el simbolisme de categories. Tu m'estàs passant ja la segona part que jo avui no la volia tocar, i no volia tocar els signes. I l'objecció és molt bona, però és que l'objecció és exactament el pas de la totalitat a la globalitat. La globalitat és petita, és limitada, és una mica de tot el que es tingui, i el que es té sempre és limitat, i la mica també és limitada. Hi ha dues classes de limitacions aquí. No, la cosa. Sí, és que, vull dir, mai la part, tu ets una part, jo soc una part, mai la part podrà abastar el tot. I per tant el que fa la part per abastar el tot és assenyalar-li una part. Aquesta part la reservo pel tot. Ja està. D'acord? És una reducció intencionada. Doncs ara deixeu-me un poc, perquè tampoc no tindrem massa temps, són ja les 9, oi? A veure, això d'aquí, on se'n... Bueno, jo només deixo com a cosa una mica novedosa, però que avui dia és una cosa adquirida, oi? Aquesta distinció entre geometria i topologia. M'interessa molt i a més és una cosa que ens augmenta la intel·ligència, ens augmenta la ment, que sapiguem sempre veure el davant i el darrere de les coses. Us posaré un altre exemple pràctic, jo vaig dedicar un temps perquè la vida em va empènyer a fer de senador i vaig assistir en el moment que s'inaugurava la democràcia. Per tant es va tenir de construir no solament que cada partit pogués ser la legalització de cada partit i després que poguessin discutir entre ells i poder de la resultant d'això fer la política corresponent, sinó que s'ha de fer el camp per fer aquest joc, és a dir, el topos d'aquestes figures, no? I aleshores es va tenir de construir el Congrés i construir el Senat. Els edificis hi eren perquè hi havia hagut coses abans, etc. i pantomimes de congressos i coses d'aquestes. I després s'havia de construir el reglament, que també s'ha d'haver de fer nou, que el va fer l'Hernández Gil, un senyor del règim, després democratitzat, es va fer allò, encara es regeixen per aquí. És a dir, que tot això ho van fer aquells senyors, però vaja, deixem-ho córrer això. No, deixem-ho córrer no. És a dir, tant o més important que el joc democràtic dels partits discutint en el Parlament és l'edifici, els escons on es posava la presidència, es posava molt alta o molt baixa. En un Parlament democràtic el president hauria d'estar en una cadireta petita així, perquè aquí manen, els que tenen sobirania són els elegits, i el president com a president dels Corts no és elegit com a diputat, com un de tants. M'explico o no? I ell només és un servidor, és el Cirabotes, és l'encarregat d'enllustrar les sabates de la gent aquella. No, vull dir, és l'encarregat que allò no peti, però no mana ell. És a dir, ell ha de respectar les paraules de la gent, no de posar paraula seva més que el vot d'un, etc. Per tant, no és una persona important, és una persona només un instrumental, és una eina. Doncs no, normalment aquests parlaments es foten allà al de tot, posats allà. Tot això, i això encara són tonteries externes, però després aneu a buscar el reglament, els parlaments i veureu que desfan la democràcia, potser. I tot és democràtic, excepte el topos. Entens? Fixeu-vos que la paraula topologia, que és molt bona, topos en grec vol dir lloc, el que han dit les pissarres, no? I quan no hi ha lloc per una cosa es diu utopos, vol dir utopia. La utopia és un lloc sense lloc. Enteneu que no troba assentament, és una figura, una utopia és una figura que no troba pissarra on posar-se. Doncs és bonic, el joc de les paraules és molt interessant. Tant és així que avui dia es parla de més d'utopia d'ucronia, perquè com que hi ha topos hi ha cronos. El topos és l'espai i el cronos és el temps. I una cosa fora de temps és una ucronia. Tots els profetes són ucrònics. Els
profetes i els conservadors són ucrònics. Els únics que són crònics són els que estan al dia, els que estan a l'altura dels temps que deia l'Ortega Gasset. Bé, doncs, la importància que té aquesta part, molt interessant perquè no es prenguin el pèl. I normalment les figures les deixen intactes i es canvien el topos i tot queda al revés. Tots els angles ja no sumen dos rectes i les coses ja quadren d'una altra manera. Bé, aleshores, també ha sortit una cosa accidentalment, però jo la volia agafar més temàticament, que és el tema de les geometries, i millor les topologies, tancades o obertes. És a dir, els espais poden ser oberts o tancats, les figures també. Hi ha figures obertes i figures tancades. Una línia és una figura oberta. En canvi, un polígon és una figura tancada i un poliedre és una figura tancada. I les figures poden ser obertes o tancades. Però els topos, els espais, també els hi passa que poden ser oberts o tancats. I una pissarra, per exemple, teòricament un pla és infinit, és obert per tot arreu. Una recta és infinita, una semirecta és semi-infinita, és infinita per aquí i tancada per aquí. Un segment és tancat. Un segment amb una dimensió, un polígon en dues dimensions, un poliedre en tres dimensions són figures tancades. En canvi, per exemple, amb dues dimensions, un angle és una figura oberta, semi-oberta. És tancada per aquí i per aquí, però per aquí és infinita. Que ho veieu, això? L'obert i el tancat, no? Això en les figures, i els espais també els hi passa. I ell ha insinuat, a veure, amb una cosa com aquesta, que és tancada i limitada, per tant, no? Doncs, quina diferència hi ha amb això, i quins problemes té, i quins problemes no té. I ja us he explicat jo de passada doncs, que jo uso topologies tancades. D'acord? Uso topologies tancades, la paraula global ja diu això, globus és una topologia tancada, perquè m'interessa no ser irresponsable. És a dir, m'interessa veure la quantitat de conseqüències pràctiques que porta això. Ja n'hem vist alguna ara quan hem parlat de la recta, que és la distància més curta de més exponent i la més llarga. Fixeu-vos que amb una topologia tancada tota posició té el seu oposat. Igual com deien topos i utopos, ara diem positum i opòsitum. Posat i oposat. Tens un punt i tens el seu contrari. En canvi, amb una topologia oberta no hi ha contrari. Tots els emperadors del món imperialistes i opressors els encanten les topologies obertes, i ara és una explicació per la qual jo la fujo. I tu la demanaves perquè te la tenen ficat al cap. És a dir, els emperadors imperialistes, tots els opressors del món, ells el que voldrien és que ells ser el centre de l'univers i que no hi haguessin límits. I que tot el que fos merdós ho poguessin engegar a el que en l'Evangeli se'n diu les tenebres exteriors. Entreu més enllà, les cobraries lluny, el Garraf. Però el Garraf és un lloc tan determinat com aquest. I allà hi ha gent, i allà hi ha problemes igual que aquí. I la sort que tenim actualment en el món és que la Terra és limitada. Si no, no pararíem de fer bestieses. I gràcies a que la Terra és tancada, com els meus models, comencem a ser una mica responsables. Sí, però una altra pregunta. Digues. Un dels principis que teníem era el principi d'identitat. Sí. Llavors, aquí podem dir que A és no A, també. En el sentit que... Exacte. S'ha de matisar això que acabes de dir, s'ha de matisar, però m'encanta les coses que vas dient a tu perquè em vas aixecant la llebre, diguem-ne, no? I llavors ja puc disparar. No, és claríssim, la intenció, ja ho vaig dir al principi, tu ni hi eres, em penso, al principi, que el principi de no contradicció ha de poder ser superable, perquè la vida està plena de contradiccions. I que tradicionalment tota la història de la filosofia no ha sabut com superar-ho sense caure en una cosa caòtica i incontrolada. I l'única manera de controlar un principi de sí contradicció és amb un univers tancat i limitat. Si per exemple poses una pissarra i al mig hi poses l'emperador de Pèrsia, llavors al costat totes les satrapies de les províncies, etc. I més lluny doncs hi ha països que no són propis de l'imperi però que li paguen tribut i que són una mica amics. Després hi ha els que no són res, són indiferents, i l'últim hi ha els enemics que estan més lluny encara, no? Doncs la contradicció es perd. És a dir, el contradictori, el que et porta a la contra, o el mates, l'envies al cel, que és un lloc molt maco, oi? O a l'infern, segons com vagi la punteria,
O si no, en la terra, el fiques a la presó, però llavors és molt car, perquè has de pagar presons, soldats, etc. I sempre t'estan fent la punyeta. O bé els envies fora. I si el fora és prou fora, no és problema. Ara, si el fora és limitat, et torna a venir. I aleshores has de tenir en compte el contradictori. El que passa és que, com veurem aquí, quan cada cosa pressuposa la seva contradictòria, no la pressuposa allà, sinó en el lloc de juny. I per tant, simultàniament, com deia l'Aristòtil quan definia el principi de la contradicció, deia no pot ser que una cosa al mateix temps i en el mateix lloc sigui, i sota el mateix concepte, sigui igual o no a aquella cosa. Entens? Sigui no a aquella cosa. Això es manté, perquè cada cosa ocupa el seu lloc, però també la seva contradictòria té un lloc. I precisament aquí, tota aquesta cosa que he posat aquí, només és que és per això. Ja que ho tenim escrit, us explicaré una mica. Tampoc, els que no sou experts en matemàtiques, tampoc us hi fiqueu massa. Només sapigueu que això està tot està acceptat, és que avui dia això no ho nega ningú. I per tant, encara que us sembli estrany, doncs és molt normal. I si no ho enteneu, tot és igual. Algú que tingui ganes de profundir-ho, doncs no creix. Aquí, per exemple, hi ha un espai d'una dimensió obert, una recta. Una altra cosa que us volia dir és que hi ha una cosa que és una espècie de trampa entre geometria i topologia, que és que la topologia no és més que geometria canonitzada. És a dir, quan nosaltres diem la pissarra és seu de les figures, doncs la pissarra no és una figura. Suposant que sigui limitada, és un rectangle. I suposant que sigui una pissarra infinita, és un pla. Un pla que és una figura d'Euclides. Enteneu què vull dir? I les dimensions que són els controls dels pissarres, és a dir, dels espais, dels topos, els controls, per exemple, les coordenades, també són figures. En aquest espai en rectes, no, mira, aquesta n'és una, aquesta n'és una altra, aquesta n'és una altra, i aquesta d'aquí és una altra, i aquesta és una altra. És a dir, aquestes rectes que nosaltres fem servir de coordenades són unes figures del mateix espai privilegiades que les considerem no com a controlades, sinó com a controladores. I pertanyen més a la topologia que a la geometria, però són de geometria, tenen totes les propietats geomètriques. Enteneu, no?, aquesta espècie de mala jugada entre el fons i la forma. Ara m'agradaria portar aquí tota una sèrie de figures de l'Escher, aquest senyor de l'autor d'això, en què és un mestre d'engatusar-nos, de passar de la forma al fons, i del fons a la forma, sense que te n'adoni, i al final hi ha nosaltres on ets. És un artista genial, que després ja estudiarem l'art, quines gracietes fa l'art, deixem-ho ara. Doncs aquí hi ha una recta, que és una figura d'Euclides, com una casa, però que l'hem agafada no com a recta, com a figura, sinó com un espai on es poden fer figures, que en un espai que és una recta només es poden fer una figura, que és el punt, o bé el segment o la semirecta, i no es pot fer res més. Enteneu, és un espai molt estret, pobret, que no dona per més. I en diem espai elevat a 1, perquè és un espai d'una sola dimensió. D'acord? Això és això d'aquí, això d'aquí, així. I és recte, no s'acaba mai ni per aquí, ni s'acaba mai per aquí. Aleshores, el Descartes va tenir la pensada molt original d'associar-ho al conjunt dels números reals. I aquí veiem que arbitràriament marques un punt, li dones l'equivalència del 0 dels números reals, i marques un altre punt arbitrari i li dones l'1. I tots els altres números queden relacionats amb punts de la recta, però exactes. És a dir, si això és 0 i si això és 1, segur que trobaré el 3, en fi, així, 1, 2 i 3, el punt aquest correspon al número 3. El número 26, tal. El número menys 47, tal. El número 1 partit per 53, també el trobaries. El número pi, el trobaries i diria exactament aquest. És a dir, equival a un punt i ben determinat, i no un altre. El qual és una cosa interessant, perquè fa servir l'aritmètica de l'aritmètica i l'aritmètica de l'aritmètica. Enteneu? És molt interessant, és una síntesi bonica aquesta. El conjunt de tots els números reals és un conjunt que li diem conjunt R. Que els matemàtics moderns li diuen que és un cos, un anell i unes quantes coses. Té unes qualitats determinades, però no una té aquestes així, és una cosa matemàtica que diuen així, les propietats, el principi de l'associatiu, la propietat associativa, la propietat commutativa, doncs aquest conjunt dels números reals. Això és interessant i és obert.
Fixeu-vos que hi ha un més infinit i aquí hi ha un menys infinit. Ara veurem que en l'ús que se sol fer d'això resulta que, encara que no es digui explícitament, aquest número és el mateix número que aquest. És a dir, que matemàticament, en el fons, filosòficament, matemàticament, filosòficament, és el mateix número, més infinit és igual a menys infinit. I per tant és rodó. Solament que el tancament s'aplaça indefinidament. Entenem? Però és el mateix. Com que això ja se suposava que és així, existeixen a matemàtiques magnituds tancades. I una d'elles, per exemple, són els graus. Els graus d'angle. 0 graus, 90 graus, 180 graus, 260 graus, 360 graus. Això és una tancada. És el mateix que això, però tancat. Li podem donar valors en comptes de graus, donar equivalències numèriques d'aquest tipus, però aleshores et trobes que has de posar, per exemple, tot valdrà 25. Llavors anar subdividint i no passes mai de 25. Aleshores, jo aquí he posat el tot per 1. Per tant, aquí és un 0, aquí 0,25, aquí 0,50, aquí 0,75 i 1. O un trencat, un quart, 2 quarts, 3 quarts i 4 quarts. Veieu o no? És a dir, aquí què ha passat? És a dir, si en comptes de fer això i engegar a l'infinit el tancament, el fem finit, el tancament, que és el que plantejaves, el fem finit, passen coses raríssimes. Per de prompte, que quan arribes a l'1 estàs al mateix punt que el 0, que ja és ben curiós. És el que li va passar a Joan Sebastià Elcano, que va sortir així, i es va trobar que vostès caminen sempre així, i es va trobar així. Veniu per allà. I ell sempre anava de pla i sempre anava en direcció oest. I anant sempre oest, va venir per l'est. Són coses raríssimes. Un altre, que cada número té el seu oposat. I que té uns punts mitjos. Entre aquests oposats són números espacials. I hi ha números qualitatius, no quantitatius. Veus un altre misteri interessant de passar d'un univers obert a un univers tancat, que a l'univers obert els números tots valen res. Són iguals. Tots són iguals, excepte l'infinit, que no se sap on és. Aquest és molt rar. Com que no sap on és, inclús tradicionalment ni es nomena. És últimament a partir del Cantor que es va començar a atrapar l'infinit. Es va començar a considerar l'infinit i al final ell va fer tota una matemàtica amb l'infinit però controlat, i com que l'infinit és incontrolable, li va sortir una matemàtica complicadíssima, raríssima i plena de problemes. Llavors van haver-hi uns altres, Hayek, Gruber, etc., que van fer una matemàtica sense infinit, una matemàtica no infinitista, diguem-ne, no? I van anar entrant en això. Per tant, entre això i això hi ha tota una dialèctica. Doncs, tot això que us estic dient sembla molt abstracte, però governa el nostre plantejament. Aquestes coses les governa i part, té conseqüències, etc. Doncs aquí l'únic que es pot fer és anar baixant d'una globalitat definida a una infinitesimalitat. Com que aquí això era arbitrari, aquest 0,1 és arbitrari, per posar 0 aquí o 1 aquí, i llavors el 2 aquí per aquí. Doncs aquí també que tu te'l pots posar en comptes de que valdre un bilió o un trilió, i llavors això acaba moltes coses de dintre. Es pot eixamplar indefinidament, però sempre tancat. Veieu, no? O sigui que, mira, si vols tu, aquí poses tu i aquí poses Déu, i dius, bueno, molt bé, però quan poses aquí, per exemple, tu i Déu aquí, però això imagina-t'ho molt lluny, tan lluny que estem així. Llavors tu estàs aquí i Déu està aquí. Ja està. És a dir, una circunferència suficient ràdio suficientment gran equival a una recta, però el radi és infinit. És a dir, que això és un cas límit d'això. I no és dolent tenir aquest límit en el cap, que és el que tu apuntaves una mica. No és dolent. El que és dolent és pensar-se que tot va així. És a dir, considerar això, un cas límit, com la regla normal per totes les coses. És a dir, la regla de l'emperador omnipotent, de l'emperador diví, que eren els emperadors que hi havia déus tots. Que va fer una miqueta de les transcendències, és a dir, les implicacions polítiques de l'aritmètica. És curiós, I aquest és tancat. Aleshores, deixeu-me explicar una miqueta tot això d'aquí,
mica ho va inventar el Descartes, va ser molt llest, es va inventar els eixos de coordenada cartesians, que se'n diuen, Descartes cartesians, també se'n diuen ortogonals perquè són perpendiculars. I són perpendiculars per una cosa molt interessant, perquè interessa que cada variació d'aquest no tingui per què afectar aquest. Tu pots posar, això són patates i això és temperatura, és igual. Doncs a tu et pot interessar que a 0 graus hi hagi una patata, dos patates, i experimentar. Que a 1 grau hi hagi una patata, dos patates, que a 2 graus i que siguin independents l'un de l'altre, que puguis variar els graus sense variar les patates i puguis variar les patates sense variar els graus. I això només es aconsegueix topològicament, amb un espai de coordenades així, perpendiculars. Si les coordenades no són perpendiculars, doncs quan tu bellugues aquí, això es va bellugant també. Enteneu què vull dir? És a dir, quan baixes la perpendicular, resulta que tu creixes aquí i només poden haver-hi 1 grau amb una quantitat de vegades determinat, però no amb una altra. O enrere, Ara, per exemple, fem un pas d'aquells que vaig una mica bèsties, doncs a l'Einstein, aquí hi ha el temps i aquí hi ha l'espai, i aquí hi ha la velocitat del llum, que diu que en un espai, en un temps molt petit, el temps és aquest, i l'espai és aquest, que en un temps molt petit corre molt l'espai. Enteneu què vull dir, no? Que en un segon fa 300.000 quilòmetres. I diu que més veloç que això, ser més cap aquí, és a dir, aquestes ratlles així, no existeixen. Està prohibit, i tot això està prohibit. Amb la qual ha fet unes coordenades obliqües. Amb la qual el temps i l'espai estan lligats, no deslligats, com estaven amb Newton. És a dir, que no pot haver-hi un cert moviment d'espai sense un cert moviment de temps, que és exactament la constant de la velocitat de la llum. Tanco parèntesi, que això és una excursió. La deixem així. I el senyor Descartes va fer això tan recte i tan auxiliar que veieu aquí, no? I aleshores, ara ja indirectament, a partir d'aquí us he explicat una miqueta el que és una recta, segons el Descartes. Una recta, diguem-ne, així com aquestes rectes, aquesta, només equival amb aquesta o amb aquesta, que són les dimensions, que són topològiques, que controlen l'espai. Aquestes són les controlades, qualsevol de les altres. I per controlar-les controlen amb equacions. Aquesta equació d'aquí controla aquesta recta que direm la recta A. La recta A. I diu que cada vegada que x valgui el que sigui, hi val el que val x menys 3. I surt aquesta recta, exactament aquesta recta surt. Aquí hi ha tots els valors. X és el valor que et doni la gana, és la variable independent, i aquesta queda determinada per aquesta, segons aquesta fórmula. És aquesta d'aquí, exactament. No sé si ho veieu. Per exemple, en aquest punt d'aquí, la x val 3. La x val 3, és aquest punt d'aquí. I en canvi la y val 0. En canvi aquí, per exemple, la y, aquí, la x val 0, i aleshores la y val menys 3. La y val 0 i aquesta val menys 3. Entenem que vull dir, surt aquesta recta. Fixeu-vos aquí, això era un menys, fixeu-vos que jo faig variar la x fins a l'infinit. Aquí, la x val entre a menys i ens anem anant cap a l'infinit. Per aquí, la x val menys i ens anem anant cap a l'infinit. Negatiu. I són molt correlatives. És a dir, l'infinit de la y segueix a l'infinit de l'ex, no igual del tot. I si arriba una mica més tard o una mica més d'hora, però davant de l'un que és aquí, he posat aquesta ratlleta així. I aquí aquesta ratlleta així, com dient, entre aquí i aquí hi ha molts casos fins a arribar-hi. Però tants que no s'hi arriba mai. Però vaja, és així. I van iguals les dues, diguem-ne, van cap a l'infinit per allà i cap al menys infinit per aquí. Que ho veieu? Això és la recta. Però ara imagineu-vos aquesta corba estranya que he posat aquí. Aquesta corba estranya està controlada per aquesta d'aquí. Aquesta corba li direm B. I és una única corba, aquestes dues branques. És una única corba, que està governada per una única equació, que és aquesta. I no obstant resulta que surt aquí com si fossin dos. Per què? Perquè aquest punt d'aquí, que va cap a l'infinit d'allà, el més infinit d'aquesta x, empalma el menys infinit d'aquesta. I ve per aquí. I quan aquesta ha arribat en el menys infinit d'aquesta, empalma amb el més infinit d'aquesta i ve per aquí.
i es demostra allò que us deia, que és que això i això es toca. I aniríeu fent els valors, que no és molt difícil aquesta de calcular, és molt fàcil, A l'X li dones un valor maco, per exemple, el valor 3, no? I 3, 9 dividit per 3 són 3, per tant la I val 3. A l'X li dones valor 1, i 9 per 2 és 9, la I val 9. I així va sortint tot. Però aquí passen coses estranyes, que resulta que quan aquesta val infinit, aquesta val un número molt tontet, el 0, el 3, el que sigui, i el 0. I en canvi, quan aquesta val infinit, aquesta val 0. I aquí posa mas menys infinit, i aquí també podíem fer igual, perquè és rodó. Aquest és un mas infinit que és igual menys infinit. Aquí es demostra que es toquen. La I de dalt amb la I de baix. Perquè si tu vas pujant així, et passes aquí i després passes per aquí. Per tant, ha de valdre aquí, però és tot al revés. És a dir, aquí arribaríem al menys infinit per aquí, oi? Però resulta que això hi és més tot això. Per tant, que ho veieu així. Això encara es veu més bé amb aquesta fórmula d'aquí, que és una fórmula que suposo que la majoria no l'entendreu perquè no deveu saber trigonometria, però és que en sàpiga algú que sàpiga trigonometria aquí. Tu, una miqueta. Aquesta li direm la C. Això, la C. Doncs aquesta d'aquí diu que la I és igual a tangent de X. I la tangent de X és una fórmula trigonomètrica que no és gens difícil d'entendre i que si ara tinguessin temps l'explicaria, però no sé si val la pena, sembla que no val la pena. És a dir, aquí he posat graus, perquè això és un angle. Això és un angle, és una barreja d'aquella i d'aquella. La tangent de 0 graus és 0, la tangent de 45 graus és 1, la tangent de 90 graus és tal, no? Doncs la X he posat graus, per tant aquí la X he posat graus, 0, 90 graus, 180 graus, 60 graus, 60 graus. I aleshores la I no, la I són números corrents. I passa de 0 a 1 a infinit, aquí hi hauria un més infinit, després segueix en negatiu, va baixant fins a 1 i fins a 0 una altra vegada, fins a menys 1 i fins a menys 0, després torna pel mateix camí, aquesta raríssima, torna pel mateix camí, menys 1 i el menys infinit, i després torna a ser això igual a això, arriba a més 1 i a més 0. I a més també suposo que noteu que si de 0 ve 1 vol dir que això és més 0, aquí més 0, aquí, en canvi, l'1 és menys 0. Aquí es veu que el 0 val menys, i aquí el 0 val més, i aquí val menys. El qual vol dir que el 0 també és més menys. És raríssim, però és així, però ja ens ho imaginem que hauria de ser així. Que és igual més 0 que menys 0. És una única curva. I és una única curva. Una única curva que se'n va a l'infinit fins per aquí i torna per aquí baix. Se'n va a l'infinit per aquí i torna... És una curva que amb un plastor d'aquestos seria una espiral que faria així. I amb la plana passen coses rares, perquè l'infinit no es controla bé. Veieu la cosa? Fixeu-vos que des d'un punt de vista de rigor controlatiu, que és l'interès de les matemàtiques, les zones aquestes d'aquí al voltant es controlen molt bé. Les zones de per aquí es controlen molt bé, però les puntes van molt perdudes. No sé si m'enteneu. És a dir, aquí, fixeu-vos que per anar de 0 fins a infinit fem dos passes, una de 0 a 1 i una de l'infinit. El qual vol dir que aquí, si posem intermitjos, això ho dominem molt, perquè seran unes coses molt precises, 0,30, 0,60, entenem que vull dir, no? I en canvi d'aquí a aquí, doncs anirem posant coses entremig, bueno, abans era d'aquí a aquí, i d'aquí a aquí posarem coses i de sobte se'ns dispararà. El qual vol dir que hi ha una deformació, igual com les ulleres, sabeu què? O els miralls, que per les vores s'enrere tot. Això és el que els passa als emperadors imperialistes. Es dibuixa tot, badalons, bandalons. I a tots ens passa això, quan marxem una mica del que tenim davant. I per un globalista això no pot ser. I per això doncs hem de fer-ho d'una altra manera. Queda clar això, també? Hem de fer desplaçaments mentals. Això va dir. Per estar sempre al costat del que tenim i veure-ho bé. Exacte, hem de viatjar, posar-nos en el lloc dels altres i coses d'aquestes. Estimar els enemics, això és estimar els enemics. Cosa que no volen fer els emperadors imperialistes. Té obsessionat, allò. És que n'hi ha bastants. És que això val, i tu per un pare de família. Jo anava a dir, jo diria que tots en portem un rei. Exacte, un rei, diu, porta un rei al cos, diu, tot porta un rei al cos. Per això, insisteixo. Som euclidians, no? I el resultat polític general no és més que un resultat de la suma de les misèries de cada un.
Totes aquestes idees em semblen perfectes, però veig que hi ha poca gent i hauria d'haver un... Molt bona aquesta. Si en trobes algun que li interessa el post. No, ja ho entenc. Ja ho he estat pensant. Bueno, i per últim, que ja és dos quarts. Això és una de les contradiccions d'aquest curs, que per mi que és molt interessant el que ja faig i vinc, hauria d'haver moltíssima gent. Ara penseu. Però aquesta és una altra contradicció de la gent. No ens agrada pensar. Però penseu que una cosa es veu clara, fer coquetes. Sí, ja. És a dir, jo soc molt més optimista. I jo crec que l'important és situar una cosa clara, eficaç, útil, encara que sigui amb dues persones. Ja tardarà una mica més a disparar-se, però hi ha un efecte de tipus biològic multiplicatiu que és exponencial. Es posaria la fórmula de la curva exponencial que fa així. Entens? Que 2 fan 4, 4 fan 8, 8 fan 7, 7 fan 62, i cada any matem, a l'estiu mata tots els virus, quasi bé els mata, tots els virus de la grip, i en 3 mesos o en 2 mesos, quan ve la tardor, es regeneren des del pol nord fins al pol sud. En contra de tots els antigripals, en contra de tota la propaganda de la medicina, amb tot el que vulguis, i milions, regatamilions es reprodueixen a l'altra vegada. Uah, s'omplen tot. Bueno, jo li dic que els virus tenen una agilitat que no té ningú humanitat. Però això és problema meu, és culpa meva, que no us ho dic prou clar. No. No és problema que hi hagi més gent aquí, és un problema culpa meva, que jo no us ho dic bé. Si us digués bé això, es putaria. Que sí, que sí. Que va així, va així això. Per acabar, que ja és l'hora, doncs deixem posar això en comptes de matemàtiques és de física. En física, un dels casos més bonics és el cas dels imants. I tu poses un imant que té aquí el pol nord i aquí el pol sud, i poses un paper al damunt i poses llimadures de ferro i agafa unes figures de les línies de força de l'imant. És molt bonic perquè l'imant, en comptes de, com l'emperador, està ell allà al mig i engega la punyeta, l'oposat. No, aquí no, aquí l'oposat està a prop. Tenim el pol nord i el pol sud que són contradictoris oposats, un és més, l'altre és menys, el que vulguis. I no obstant estan a prop. Aleshores, és divertidíssim perquè el segon principi nostre, que cada cosa té veïns, aquest té el veí molt a prop. I a més té tota una espècie d'interveïnatges, d'intercomunicacions, que són les línies de força, que és un camp. I en aquest camp les línies són així, és a dir, fan aquestes figures. I en aquestes figures resulta que aquesta línia va de nord a sud, o de sud a nord, és igual. Suposem que sigui de nord a sud, va així. Aquesta dona aquesta volteta i va així. Aquesta, bueno, hi he posat altres frases en blau perquè és més ric, no? Aquesta va per aquí, no? I així, va fent així, i al final arriba un moment que se'n va pels núvols perquè estem en un espai euclidi. Vosaltres què us sembla? Això és física, això no és matemàtica, això és física real. Se'n va a l'infinit o no se'n va a l'infinit? Lliga torna, no? Les línies. Les línies, per exemple, aquesta, que és el cas pitjor de tots, que se'n va en direcció contrària, i fixeu-vos que he posat infinit 1 i infinit 1. Aquí he posat infinit 3 i que torna per aquí. I aquí infinit 2 que dona una volta estranya i torna per aquí. I aquest torna no sabem per on, però torna per aquí. I així, aquesta torna, aquest d'aquí és aquest d'aquí, i aquest d'aquí és aquest d'aquí. Són línies tancades, encara que semblin obertes. Els camps de força són com globus, no? No, l'espai és un globus. L'espai universal és un globus. I tornen per què? Perquè dona la volta. Aquesta línia de força se'n marxa cap aquí, dona la volta fins al límit de l'univers i torna per aquí. I això no se sabia fins l'Einstein ho ha demostrat. Ha agafat aquest model i amb aquest model s'explica això, que amb els models de no s'explicava això. És curiós, És a dir, una petita barra d'imant afecta tot l'univers. I la prova que afecta és que torna, va per aquí, marxa i torna per aquí. D'acord? Són 2:15. Aneu agafant idees de que la part està en el tot. I el tot no és la voluntat de l'emperador. Això els anglesos ho fan millor. Posen aquí l'emperador i aquí l'oposició de su majestat. I quan s'ensorra l'emperador seu i comença a tornar-se tomàquets.
l'oposició no té sentit aleshores, no? Exacte. Pues clar, si no hi ha perdó ja no hi ha. Si no hi ha nord no hi ha sud, però si hi ha nord hi ha sud. Però aquí heu canviat l'horari, són les 10. Sí, hem fet a 2:45. Fem 1 hora i mitja. El dilluns també és de 8. A 2:45. Però no aquest dilluns, sinó l'altre, Ja. Si tu vols recuperar la classe que hem fet, que valdria la pena, aquest dimecres que ve fem una classe extra per uns quants que no vam fer la primera classe. Dimecres a les 8? Sí. O sigui, el 8 repetirem la classe que vam fer. Sí, m'interessaria. D'acord? El que s'ha de fer és inscriure